Amb el xiulet final, l'alegria i la festa envaïa el terreny de joc de Can Misses. El CD Eivissa es proclamava campió de Lliga i firmava davant del Mallorca B el seu retorn a la segona ref. El camí no va ser fàcil i el partit es va resoldre amb dos gols de Felipao en el tram final del partit per rubricar el 3-1. Tenia un presentimiento de que iba a meter el gol, pero no me esperaba que me tirara dos goles. Pero bueno, muy contento, muy feliz y esto se lo dedico a toda mi familia que me ha estado apoyando desde pequeñito. Abans, al minut 50, Marquitos havia signat el gol de l'empat que obria l'esperança a la remuntada. Guanyar en casa aquí contra el Mallorca B i a falta de 3 jornades i llevant-li 10 punts de ventatge, pues jo crec que, hòstia, pues de cara als jugadors i de cara a tot, crec que és una imatge molt bona pel club. Un moment de disfrutar d'aquests moments que no passen sempre. Esto, ser campeón, te puede ocurrir o nunca, o una vez en la vida, he tenido la suerte de serlo 3 veces, y ahora solo toca disfrutar y ya pensaremos el año que viene dónde estamos. El gol del Mallorca B a la primera part va quedar finalment per l'estadística. El Superderbi es recordarà com es partit en el que el CD Eivissa de Raúl Cassany va certificar 600.